Els quadres que es podien trobar a l'exposició eren de diferents llocs, com espais ja coneguts de Cardedeu, els típics espais marítims i altres espais com una passejada comercial, però sempre mantenint el que més li agrada pintar a l'autora, Eulàlia Pallarés. M'agraden molt els ambients del carrer, amb els bars, les bicicletes, la vida normal, quotidiana de cada dia, m'agrada molt reflexar-la i sobretot la gent. La gent és el que més m'entusiasma, captar el seu moment i el seu interior, tot el que pugui. Dominaven principalment quatre estils, dels quals dos eren exclusivament de la part més important de l'exposició, les imatges de Rosa Galvany, que en mostra tres quadres d'una seqüència i una part amb un estil diferent. Diguéssim, amb tècniques hi ha la pintura a l'acrílica, la pintura a l'oli i l'aquarel·la, que són les tres coses que m'agraden força. Els caps de l'àvia, que és una senyora d'aquí Cardedeu, la Rosa, que em va captivar molt l'entrar un dia al bar de Cardedeu i trobar-me allà al matí esmorzant i fumant, i va ser una dona que em va impressionar molt, moltíssim. Té alguna cosa a la mirada, té alguna cosa especial, i li vaig voler fer unes fotos, perquè en directe allà era una mica impossible fer-la, i bé, i vaig fer aquests tres estudis, que per mi és una obra sencera, que els vaig fer a l'oli, això sí, amb bastanta paciència. Després hi ha l'altra tècnica, que també és l'àvia, que és amb sobrefresc, que és una tècnica que em van ensenyar l'any passat a l'Escola Vic, que vaig estar a Arts i Oficis, i és tal com es feia antigament en les antigues esglésies, pintar sobre fresc, i com que no podíem pintar directament damunt la paret, ho vam fer amb una placa de guix. L'opinió de Rosa Galvany no va ser cap problema per l'autora, ja que era una opinió positiva. Maco, molt bé, m'agrada molt. És una noia fantàstica, treballa molt bé, i em va agafar molt de sorpresa, però m'agrada molt. Què més? L'exposició s'ha pogut fer gràcies als Amics de la Pintura, que van ser els encarregats de demanar a l'autora la seva participació. L'exposició d'Eulàlia Pallarés també estarà oberta el pròxim cap de setmana del 13 i 14 de novembre, d'11 a 2 i de 6 a 8 del vespre.